Hola, des de la música que ens uneix estem amb Débora Nadal, antigua alumna de l'institut i que està estudiant composició i direcció. Anem a preguntar-li per la seva obra Alhambra, que serà interpretada per la Unió Musical d'Ibi el dia 6 de juny. Hola Débora, encantats d'estar amb tu i benvinguda a la música que ens uneix. Buenas, moltíssimes gràcies per convidar-me al programa i a veure si passem un ratet divertit tots junts. En primer lloc, com has aplegat al punt de fer una obra com aquesta? Pues realment jo crec que em va sorgir com una inquietud de voler fer una obra gran a partir de, en 2009-2010, quan vaig fer 2 marxes cristianes i 2 anys, una un any i l'altra l'altre. I a partir d'ahir vaig començar a escoltar molts compositors, pues, per exemple, el que més em va influir i m'influïx ara mateix a dia d'avui encara és les obres i la música d'Òscar Navarro. O sigui, per mi el que fa aquest home és flipant. I a partir d'ahir pues, escoltes diferents compositors i jo crec que és un poc la influència d'ells. I jo mateix em pensava, dic, algun dia podré fer jo una obra així, no? I mira, al final pues, ha passat. Quan vas tindre la idea de fer aquesta obra musical? Bueno, pues la idea em va sorgir realment fa uns 3 anys, quan jo acabava de fer ja les proves de composició al superior i jo ja sabia que entrava. Pues aquest estiu me'n vaig anar de vacances a Granada i lo típic, entres a l'Alhambra. I jo, quan vaig entrar a l'Alhambra, jo no havia entrat mai i jo no sabia que era aixina de gran i n'hi havia tantes parts, o sigui, jo ni m'ho imaginava. I la veritat que es veu que em va impactar tant que vaig dir, d'ací n'hi ha que fer una obra, que poguera descriure cada part de l'Alhambra. I clar, després d'això, jo tenia una llibreta i en la llibreta pues, jo apuntava idees que se m'ocorrien de cada lloc de l'Alhambra. En plan, pues, en l'Alcazaba està la Torre de Vela i la Torre de Vela té una campana, vull que soni aquesta campana, pues, coses així. La qüestió és que també tens que informar-te molt cada volta que tens que fer una obra així, que és d'algo que ja existís, tens que informar-te, perquè si no es pots liar-la i pot no agradar i poden acusar-te de coses falses que estàs fent. Entonces jo em vaig informar per poder utilitzar cada part i descriure cada part de l'obra. Total, que l'obra jo la vaig parar, perquè ja vaig entrar a composició, va començar el curs i em van anar moltes coses. Pues, al mes d'estar allí vaig ir com un concurs que era soles de dones compositores. Pues, els meus companys de classe em van animar i em van dir, per què no es presentes? I jo, pues, vaig dir, primer jo dia, no, és que no em dóna temps. Total, que al final em vaig posar i al final pues, l'obra va sorgir realment al final perquè la vaig enviar a un concurs, que després no va passar res, però l'obra es va enviar al concurs. De què trata Alhambra i què vols transmetre amb ella? Bueno, pues Alhambra, com he dit anteriorment, està basada en l'Alhambra de Granada. Jo vaig buscar en ella que es poguera descriure per la música, es poguera descriure l'Alhambra. Jo volia que l'oient poguera, o l'espectador o qui fora, però qui l'escoltase, que estiguera pensant que estava allí en el moment que sonase la música. Que cada part que vaig fer, perquè està dividida en unes 5 parts, que cada part fora diferent, però que descriguera en quina part estaves de l'Alhambra. Si sonava la part de l'Alcazaba, que l'oient diguera, és que estàs en l'Alcazaba, tal qual. I jo realment buscava un poc això, la descripció eixa i que l'oient en la seva imaginació estiguera allí. Quan vaig fer l'obra no sabia en quantes parts anava a dividir-la, però finalment la vaig dividir en 5 parts. La primera va ser la Sàbica, que era la colina, és la colina, el punt més alt de Granada, que és on està l'Alhambra, i la vaig fer utilitzant els instruments perquè pareixera que era un despertar, o sigui, que estava eixint el sol. I a partir d'ahí pues, ja desenvolupar l'obra. El següent moviment és el de l'Alcazaba, que és on estava tota la part militar, on guardaven ells les armes, està la Torre de Vela, que s'escolten les campanes com si estuviera sonant allí. La banda fa passos, com si foren passos militars. Després, el següent moviment que vaig voler plasmar va ser el de Carlos V. Este moviment, tinc que dir que no sabia si anava a clavar-lo o no, perquè el palau de Carlos V
tots sabem que el va plantar allí per capritxo d'ell, però realment no és que sigui una part de l'Alhambra. La qüestió és que em vaig posar a fer el moviment i quan el vaig composar, la veritat que és el moviment que més m'agrada. I en eixe també acaba l'obra, en el mateix moviment acaba l'obra. O sigui que aquest moviment és resposada al final. I pues això, és d'una forma molt a lo gran, perquè és que Carlos V, un tio que planta allí un palau perquè sí, ho va fer a lo gran, pues aquest moviment és un poc a lo... L'escolta és un poc a lo gran, és colossal, però tal qual. Després, el següent moviment que vaig voler fer és el més raro, però jo crec que quan l'escoltem, jo en l'ordenador jo sols puc escoltar el MIDI, entonces jo aquest moviment realment no el vaig escoltar, o sigui, no l'escoltaré hasta quasi aquest dia, perquè en els assajos encara no l'he escoltat bé. I és un moviment molt raro perquè és la part del Generalife, és la part de descans d'ells. Antigament allí és on està tota l'àuia, tot el riu, tot els pardalets. Entonces, en aquest moviment el que vaig intentar era això, que transmeterà la tranquil·litat que n'hi hauria en aquest moment, en canyes d'àuia, sonidos de la flauta com si foren els pardalets, la lira com si fora lo tranquil de darrere i bufits dels instruments de metall perquè pareix que era l'aire que corre. I jo crec que és un moviment que serà curiós d'escoltar quan estiga ben muntat. I finalment, l'últim moviment, sense contar que després torna a repetir-se el de Carlos V, és el de los Palacios Nazaríes, que allí és on feien la vida ells, en els Palacios Nazaríes on feien la vida, feien la festa o feien tot. Així, aquest moviment l'introduïsc en un solo de tota la percussió en instruments exòtics com la darbuka, el djembé, les congues, els crótalos, tot el que puguen utilitzar ho vaig clavar en aquest moviment i a partir d'aquest moviment ja és tot com una forma que sempre fa una cosa a lo gran i després a lo xicotet. Els instruments entren tots, després no es queden famílies i aixina, i pareix un poc com si fos una marxa mora, però sense ser-lo. I la veritat que jo penso que és un moviment que també serà interessant. I després ja finalment, el que he dit antes, tornarà el de Carlos V i en això acabarà l'obra. Quant has tardat en compondre aquesta obra? Pues realment vas tardar molt poc en fer-la. No és l'habitual, perquè no ho és. Lo normal és tardar 3 mesos, com a mínim, per fer-la ben feta, però jo vaig tardar 1 mes i mig, 2, la veritat. Perquè, clar, jo tenia la idea, però no l'havia desenvolupat ni m'havia posat a fer-la. Tenia idees agarrades, pues, com vos he dit antes, lo de pues això vull que les campanes, això vull que sigui un despertar. Totes aquestes idees les tenia, però encara no m'havia posat a desenvolupar-la. I quan va plegar lo del concurs que vos he dit anteriorment, que vaig veure que era en novembre, que vaig veure les bases en novembre més o menys, la fecha límit era el 4 de gener, crec que va ser. Pues en aquest temps ho vaig fer tot. I realment vaig acabar a final de desembre, però després es tarda un poc més perquè tens que maquetar els papers, tens que fer que no es menege res, que això si està així, pues té que estar ahí. Si tens el títol que se t'ha menejat un poc, tens que agarrar-lo i tornar-lo. I això tens que fer-lo individualment en cada paper. Si tens una flauta, un oboe, un clarinet, pues uno a cada, i ahí es perd molt de temps. I realment jo vaig enviar l'obra pues ese dia, el 4 de gener. O sigui que realment no sé si va plegar a entrar en concurs o no, però la vaig fer pues, en 1 mes i mig, 2 mesos. Però vamos, que no és l'habitual, perquè ara he fet una de principi de curs per a orquestra i la vaig acabar fa 1 mes. O sigui, des de principi de curs, des d'octubre fins fa 1 mes, que va ser maig, a principis de maig, realment. Esta va ser, la de Alhambra va ser tiempo récord. Què vas sentir quan et van dir que la teua banda anava a tocar una obra teua? Pues la veritat que és una cosa molt rara el que vaig sentir, perquè jo me'n recordo que estaven al col·legi fent faena
donant classe i vaig rebre un missatge de José, el nostre director, i em va dir, Débora, què vaig a fer ara en el 8 de març? Anem a fer el concert dedicat a la dona, perquè el concert era el 8 de març en un principi. El que passa que en tot lo del Covid, pues, òbviament, anem a fer-lo el 6 de juny, però era aquest dia, en un principi, programat. I em va dir, tens alguna obra? I jo, sí. Però jo li vaig dir, no sé jo l'obra com estarà, perquè no me l'ha revisat ningú, l'ha feta jo soles. Em va dir, bueno, tu passa-me-la i ja veurem. I jo, bueno, vale. Li vaig dir, si tenia alguna cosa rara m'ho dius i ho canviem. I fa, vale. Total, que el 8 de març, òbviament, es va fer el concert i jo dia, això no es va ni a tocar, dic, a saber. I a mitjà d'abril o a principi d'abril, que crec que va ser, em va tornar a parlar i em va dir, Débora, passen les parts, que anem a fotocopiar-les ja, que sí, que anem a tocar-la. I jo, va quedar que jo vaig dir, no puede ser. Em va dir, sí, canvia aquestes dues coses, que és el més raro que he vist, i ja l'assagem. I jo, vale. I va ser un sentiment molt raro. Era entre alegria, il·lusió, però era sobretot una mescla d'il·lusió i de respecte a la volta. Però quan tu fas una obra, t'estàs exposant moltíssim. I igual que jo moltes vegades mos posa obres que toquem, que jo dic, esta obra no m'agrada. Dic, és que no m'agrada. Realment, què pensen els demés de la meva obra? Entonces és un poc, no sé. La gent, jo sé que és que l'han escoltat perquè està en MIDI, no està, s'estrena aquest dia. Sí que li sol agradar, perquè és música molt agradable als oïdos, però a mi a continuar fent-me respecte. I damunt, jo que vaig a tocar-la, que tampoc és l'habitual, perquè el compositor va escoltar-la, però jo estic tocant-la, jo estic assajant-la, igual que tots els demés de la meva banda, tots els meus companys. I és molt raro. Tocar algo teu és molt raro. A mi m'és molt raro. És com que una mescla de assajos de va, a veure si la posa, de dir no, que no la pose, perquè preferís no estar. Perquè damunt, clar, els primers assajos, després de tants mesos parats, una banda, o sea, això és, vamos, ha sigut matar a les bandes. I els primers assajos sonava que jo dia, madre mía, dic això, no ho muntem, però vamos, ni d'ací 3 anys. Però la veritat que estos últims assajos, ja que l'últim que vaig anar, que la vam assajar, jo dic, això ja és una altra cosa, això ja comença a sonar molt guai. I la veritat que tinc moltes ganes d'estrenar-la i a la volta a veure què opina la gent. Moltes gràcies per aconseguir-nos aquesta entrevista. Ens veiem el dia 6 de juny. Moltes gràcies a vosaltres per pensar en mi per a fer esta entrevista i poder contar-vos coses sobre l'obra. I nada, vos veig aquest dia i espero que vos agrade i que isca molt bé tot. Així que moltes gràcies.